a comprar-me allà, eh? I què et sembla la Rambla? La Rambla què sembla? Bé. De moment bé. Això, de moment, sabia si... No, bé, la queda molt maca, la Rambla. Lo que sí, la gent vive que sortint, eh? Aquí fora. Què us sembla la nova Rambla? Molt bé. Sí? Sí, sí. Què compren, què compren? Una botifarra blanca. Botifarra blanca per Carnestolta. Dou. Botifarra dou. I què més teniu, què més teniu? Formatges de Mollà, molt bons. I què us sembla la Rambla a vosaltres? Molt maca, està molt bé. Això tindria de ser sempre, aquest ambient tan maco. I tant. És qüestió que vagin promocent coses. Falta un rulo, falta botifarra. S'han d'anar fent activitat. Faci publicitat, senyora, faci. L'Anxaneta, parada de l'Anxaneta del mercat. L'Anxaneta del mercat. Expliqui'm, què hem de venir a comprar, rulos? De tot, de tot, de tot. Molt bé, el mercat de la Independència. I traureu les parades més sovint aquí fora o no? El mercat ha comprat de tot. Traureu les parades més sovint aquí o no? Home, si és això l'Ajuntament, sí. Molt bé. I aquí què veneu vosaltres? I escaroles. Escarola, all tendre... Què diu la gent de la Rambla? Què diu? Li agrada o no li agrada? Bueno, seguirem preguntant. Aneu, filma bé els tests, eh? A veure, Gemma, què em pensa de la Rambla? Que em penso que ara hi ha molta gent. No, està molt bé. Sí? Sí. Aquesta travessia pel desert ha valgut la pena? Ens hem d'acostumar que els centres han de ser peatonals. Costa, però suposo que a la llarga sortirem... I això de treure les parades del mercat de la Independència aquí a la Rambla, ho fareu més sovint o no? Home, no ho sé, de moment es fa per la Fira Modernista i ara per la inauguració de la Rambla. Gràcies. Molt bé. Què heu preparat aquí per la inauguració de la Rambla? Doncs res, la paradeta del test. Sí? D'on els teniu, els tests? D'on? Els tests els venem a la barra de la Gemma, a la cafeteria d'aquí al mercat. Molt bé. I vostès ja ho han provat això alguna vegada? És la primera? És la primera vegada. Molt bé, i la Rambla què els hi sembla? És que no som d'aquí, o sigui que és la primera. Bueno, doncs encara ens interessa més aquesta opinió. D'on sou? Molt bé, de Barcelona. Barcelona capital. Molt bé. I què t'ha semblat tot això? Molt bé, molt ben organitzat. Molt bé. T'has quedat una mica perplexa, com dient, no sé ben bé de què va això. Sí. No? Senyora, què li sembla la Rambla? Molt bé, molt maca. Sí, li agrada? Sí, i el seu senyor? Sí, i tant que sí, eh? M'agrada molt, eh? Ha quedat molt bonica. Vinga, gràcies. Molt bé, a veure, quin té és el que promocionem avui? Ostres, una mica de cada, depèn del gust. Però el més exòtic? El més exòtic? Doncs tenim la fruita de la passió. Oh, la fruita de la passió, aquesta sona bé, eh? On està la fruita de la passió? Ara no la teníem. Teníem l'afrodisíac, el té afrodisíac. Ensenya'm l'afrodisíac, doncs. A veure... Aroma i pètals de flors. Aquí, l'afrodisíac. Mira, té negre, trossos de gingebre, clau, pebre, cardamom i canyella. I llavors, si demanem aquest, què passa? Si prenem d'aquest té, què passa? Home, si en prenem massa, potser... Poder... Muntem una festa, no? Potser sí. Vinga, gràcies. Paregar.cat. Què en teniu? Què heu preparat amb la inauguració de la Rambla? Què ens heu portat? Bueno, 4 bolets secs, bolets de temporada, bolet de cultiu i 4 conserves. I aquí la iaia aquesta, què ens fa? La iaia Maria va netejant els bolets. La iaia Maria, mira. Déu-n'hi-do, mira, mira. Aquestes parades del Mercat de la Independència que avui les heu tret a fora, no? Sí, és. Molt. La inauguració de la Rambla. Gràcies. Què li sembla la Rambla? No li sembla. I a vostè? Tampoc li sembla. Què li sembla la inauguració? A vostè ja l'he preguntat. Ja m'has preguntat. I aquestes botifarres de Casanova Selecció. Molt bé. Què heu portat aquí per la inauguració de la Rambla? Poseu-vos tots, que esteu molt macos amb aquest uniforme. Vinga, bé, explica'ns. Per les fruites, perquè la setmana que ve ja és dijous gras.
La tradició, sobretot. I és la tradició, els llardons, les botifarres cuites, la llonganissa... Molt bé, mira, mira, perquè veieu, ho bo que està tot per aquí, i això també, mira, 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 increïble, fantàstic. Molt bé, i la Rambla, què tal? Perfecte, ja, ja la necessitàvem molt, necessitàvem molt ja diners. Però sortireu més vegades, fareu coses d'aquestes? Tant, estarem tot el dia aquí. A la... Tot el dia? Sí, sempre. Bueno, senyor alcalde, tot el dia aquí farem la festa. Vinga, gràcies. Segueixo. I aquí què tenim? Nou horari, a partir del 13, apunta't. Què ens ofereixes tu? Associació de Concessionaris del Mercat de la Independència. Ah, però això és institucional, és la parada, no? Hola. Bona, senyor. Què li sembla la Rambla? Molt bé. Sí? I a tu? T'agrada la Rambla o no? No, si te gusta. No, diu que no li agrada. Sí, el pallasso que hem vist. T'ha agradat el pallasso? Sí. Sí. I què més t'ha agradat? Què més t'ha agradat? Digue-li. La música. Mira, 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 mira. Oh, mare de Déu. Què heu preparat? Què heu preparat? Expliqueu-nos coses. Doncs hem preparat coca de xocolata i poma, fet a casa, coronyat d'aquest artesà, també fet a casa, carxofes, ja preparadetes. I la gent què? Ja t'ha demanat per preparar el dinar d'avui? Ja s'ho han portat? Encara no. Bueno, ara és l'hora, no? Molt bé, genial. Què ens veneu aquí? Què ens veneu? Que el jovent de la ciutat, que li sembla la nova Rambla? Paregar.cat. Maquíssima, maquíssima. Però de debò o després em diràs que no t'agrada per darrere? No. Què és el que més agrada? Els embotits d'aquí que hi ha. Quins embotits? Ensenya'm-els. Mira, la sacallona aquella és... Calga Misans, senyor. Boníssima. Calga Misans, aquí. Calga Misans, on està l'etiqueta? Que no... Mira, aquí. Ah, no. Aquesta no, aquesta no. Mira. Calga Misans, posa'm aquí que es vegi. Calga Misans, que ha tret la parada aquí a la Rambla. Si ho posem per aquí podes veure millor, molt bé. Vinga, i aquí els calerons. Escolta, explica'm això. La Rambla, què us sembla? Déu-n'hi-do la colla de jovent que heu vingut aquí, Poseu-vos tots aquí juntets i m'expliqueu, va. Per Egar.cat. A Egar.cat, el diari digital d'aquí de la ciutat. A tu et sembla, què et sembla la Rambla? Què és el que t'agrada més i el que trobes a faltar? A veure, m'agrada molt que estigui així, però tot i així, abans passàvem més cotxes i hi havia més. Bueno, venia més gent. Però bueno. O sigui que tu hagueres deixat els cotxes que passessin. Sí, la veritat és que sí. Molt bé, i vosaltres? Negoci, no, a mi ja m'està bé així. A tu ja t'està bé? Sí, és molt maca, amb els carros aquí, que ara ja més espai per caminar. I traureu la paradeta de Calga Misans més vegades aquí o no? Home, si convéns, sí. Si segueix així, sí. I aquí la venedora, aquí de blau. No. A tu què és el que més t'agrada de la Rambla i el que menys? A veure, m'agrada molt que ja no hi hagi cotxes perquè allò no... Era un cas. Sí. No, ara està millor. I vos? Jo, bueno, jo veig que té molta vida la Rambla. Mira quanta animació hi ha. Mira, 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 mira. Ja, però avui perquè hi ha la festa, però i demà? Bueno, no, espera, el diumenge hi ha molt poc ambient a Terrassa. Hauríeu... Què falta el diumenge? No sé, més tendes, un centre comercial. Això. Corti Inglés i moltes Misas Oro. Exacte. Bueno, això, no sé, ja li passarem també que ho vegin els de l'Ajuntament. Gràcies. La Rambla d'ara em sembla molt maca. Només que em falten els cotxes de clients, encara que no agradin, Això sí. Perquè per vendre més. Ara. Llavors la gent cridem i ve més al mercat. Molt bé, gràcies. I el jovent de la ciutat. Què li sembla la Rambla? Vostè que ja ho ha viscut de totes maneres. Li agrada molt, de debò. I el que no li agrada, què és?